El Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha volgut incidir en la necessitat d'utilitzar correctament el servei de recollida de trastos i de no acumular deixalles al costat dels contenidors durant el confinament que han de complir els ciutadans en el marc de l'estat d'alarma. L'ENS ha fet pública informació relativa a la recollida de residus al Pla de l'Estany, recordant que la majoria de serveis es mantenen amb normalitat. En aquest sentit, no hi ha canvis en la recollida de residus com el rebuig, l'orgànica, el paper, el vidre i els envasos, ni tampoc pel que fa als voluminosos i el residu verd. En canvi, la deixalleria roman tancada i el servei queda interromput fins que recuperi la normalitat una vegada hagi passat la situació de contingència per coronavirus. El Consell Comarcal del Pla de l'Estany recomana que, en la mesura del possible, no es treguin trastos al carrer i explica que s'ha confeccionat un calendari de recollida de trastos específic per aquesta Setmana Santa. Aquest dilluns es va fer a Porqueres i a Banyoles. A la capital també es farà el dimecres 8 d'abril, el dijous dia 9, el dimarts dia 14, el dimecres dia 15 i el divendres dia 17. A la resta de municipis de la comarca s'ha de concretar el dia i el punt de recollida a través del telèfon de la deixalleria. Al mateix temps, l'administració supramunicipal demana que s'evitin realitzar treballs de jardineria i esporga per tal de reduir la presència al carrer d'aquests residus, ja que d'aquesta manera es facilita la tasca als serveis de recollida i a la vegada redueix l'exposició dels treballadors a riscos de contagi. També es demana que es dipositin els residus a l'interior dels contenidors corresponents a cada fracció i que no s'abandonin a terra per evitar problemes d'higiene als carrers. Per últim, es recorda les recomanacions que fan l'Agència de Residus de Catalunya i el Ministeri de Sanitat pel que fa al tractament dels residus en els habitatges amb casos positius de coronavirus. En aquest sentit, els residus del pacient, inclòs el material d'un sol ús utilitzat per la persona malalta, s'han de dipositar en una primera bossa de plàstic en un cubell d'escombraries dins l'habitació, preferiblement amb tapa i pedal d'obertura, sense fer cap separació per al reciclatge. Aquesta bossa s'ha de tancar adequadament i introduir-la en una segona bossa d'escombraries a la banda de la sortida de l'habitació, on a més es dipositaran els guants i mascareta utilitzats pel cuidador. Aquesta segona bossa, amb els residus anteriors, s'ha de dipositar amb la resta dels residus domèstics a la bossa d'escombraries corresponent al cubell de la fracció resta. Immediatament després, cal realitzar una completa higiene de mans amb aigua i sabó.